La campanya Anem al Teatre ha tornat un any més a la Pobla i els escolars del municipi ja han fet les seues visites a l'Auditori de la Casa de la Cultura. La campanya s'ha estès durant 2 setmanes amb un cartell que presentava un total de 4 obres de teatre infantil i juvenil. Anem al Teatre va començar el dimarts 26 i gràcies a esta campanya un bon número d'alumnes ha pogut viure de prop una experiència teatral de qualitat i per alguns d'ells ha sigut la primera de les seues vides. I no només es tracta de veure el teatre, si el guió de l'obra ho permet, també es pot viure, ja que els xiquets i xiquetes pogueren pujar a l'escenari i ser protagonistes per uns instants. M'ha agradat molt, l'espectacle ha estat molt xulo, per dir-ho així. Sobretot en mi paper, que ahí per a cantar peces, és molt xulo. En l'Auditori de la Casa de la Cultura, prop de 2.000 alumnes han gaudit del teatre, des dels més menuts fins als 16 de primària. Esta campanya és un bon moment per acostar-se a les arts escèniques i començar a tenir afició al teatre. M'ha paregut molt divertida perquè crec que és una obra que quan han fet el tros de la corda ha sigut un poc arriscat perquè ho han fet en els ulls tancats i a mi m'ha paregut molt xula aquesta obra. M'agrada molt l'obra perquè pareix no parlen, pareixen italians i està molt bé. Me l'he passat bastant bé perquè és molt divertida i fan alguns trucs de mags i m'he passat molt bé. M'agrada molt perquè ha sigut molt divertida. Ha aparegut moltes coses, la matxa, la música molt divertida i moltes coses que m'agrada molt. Ja són 9 edicions d'esta campanya que apropa els xiquets i xiquetes a diferents obres en funció de la seva edat, que també estan escollides per el seu contingut didàctic. Les obres triades per a esta ocasió han sigut Emoticuentos, La Flor Flora, Oniricus, Acàcia, El viatge de la llum i Violeta i Les mil i una nits.